M'agrada, també, aquestes tantes. Sí. M'agradaria ara fer un truc que m'agrada molt, francament, i pel qual necessitaré també ajuda d'algú de vosaltres. Per exemple, anem a veure si hi ha algun voluntari que vulgui sortir. Ja t'he fet servir, veig una allà que té moltes ganes de sortir. Vine cap aquí. Com et dius? Arnau. Arnau, amb L final, d'acord. Doncs mira, el que et demanaré, després ja faré servir algú més, és que em diguis, tu, quan jo estic fent això, què creus que estic fent? Col·locant de la mateixa... O sigui, el mateix color amb dos... Molt bé, Arnau. Que estic classificant per colors, no? Sí. Molt bé. Doncs, jo ara el que tu et demanaria és, amb totes aquestes cartes, de les quals, o sigui, com sabeu, hi ha 52 cartes en tota la baralla, jo el que et demanaré és que de totes aquestes, tu, si creus que una carta, jo ara et donaré les cartes i tu, si creus que una carta és vermella, la col·loques aquí. I si creus que una carta és negra, la col·loques aquí. Però la gràcia és que l'Arnau no pot mirar les cartes. Aquesta és la gràcia. I què has de fer? T'has de guiar per la intuïció. D'acord? Tu, per exemple, agafa el parell de cartes, sense por, i tu, ara, aquesta carta, què creus que és? Vermella o negra? Sense mirar-la i sense que es vegi càmera. Si hi ha 52 cartes, trigarem una estona, A veure, Arnau. Molt bé. I ara jo et demanaré... Perdoneu. Esperem si això va passant malament. Espero que es vagi veient. Si tu creus que aquesta carta és negra i per això l'has col·locat aquí, d'acord? I et demanaré que ho vagis fent, jo ja et diré atura't, però tu ves-les col·locant, d'una en una les vas col·locant aquí, sense mirar-les, però amb ritme, Arnau, que... Aquí. Aquí. Continuo? Sí. Tira. Sincerament no sé quines estic posant, però... Aquí. Aquí. Molt bé. Posa'n un parell més i deixeu, perquè... Vale. Fem-ho així. Deixem això aquí. D'acord. Què us sembla? Comprovem què tal ho has fet? No. No? A veure, mirarem per si a cas, mirarem una i mirarem si l'ha encertat i si no... No. Bueno, l'Arnau no estàs massa encertat avui. Moltes gràcies, Arnau. Agafarem algú altre, millor, Moltes gràcies. Un aplaudiment per l'Arnau, que ho ha fet molt bé. Tranquils, que ara continuem amb algú altre. Algun altre voluntari que vulgui acabar amb la feina de l'Arnau? Aquest noi d'aquí, endavant. Agafarem una altra carta, doncs negra. Doncs mira, saps què? Ara ho farem al revés. Si tu creus que és negra, la poses aquí. Si tu creus que és vermella, és aquí. Insisteixo, és la vostra intuïció. Jo no toco les cartes, ho feu tot vosaltres. Vosaltres col·loqueu la carta allà on creieu que és convenient. Sense mirar. Evidentment. Veiem que opta per una tècnica molt més ràpida que la de l'Arnau. Molt bé, tu, això és efectivitat. Molt bé. Molt bé, ostres, tu, un aplaudiment. Una rapidesa. Molt bé. Pots anar a seure? Moltes gràcies. Molt bé, doncs recapitulem una mica el que hem estat fent fins ara. L'Arnau, i perdona, no t'he demanat el teu nom, i el Sergi han col·locat cartes vermelles i negres com ells han cregut que eren.
És a dir, si ells pensaven que hi havia una carta vermella, la col·locaven aquí o aquí, i negra aquí o aquí. Ho han fet ells com han volgut. Jo no he intervingut i les han col·locat com ells han volgut. Què us sembla si comprovem a veure com ho hem fet? Com ho han fet? Som-hi. Primerament, no sé si es veurà aquí a càmera, però aquí hi hauria d'haver cartes vermelles. D'acord? Comencem. La primera carta resulta que s'ha equivocat. No. Ja veuràs, fixeu-vos-hi. Si comencem per les negres, mireu. Aquesta és negra. Qui ha col·locat aquesta? Aquesta l'ha col·locat el Sergi, no? Molt bé. Sergi, la primera l'has encertat. Anem a veure com ho ha fet amb la resta. Molt bé, negra. Molt bé, negra. Molt bé, Sergi. El Sergi sí que ha fet una bona feina. Molt bé, Sergi. Caram, Sergi, molt bé. Aquestes les ha col·locat l'Arnal, veritat? Jo confio en l'Arnal. Anem a veure què tal ho ha fet. Aquí hi haurien d'haver cartes vermelles. Una carta vermella, una carta vermella, una carta vermella, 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 vermella i les cartes vermelles. I aquí no cal que comproveu, perquè jo confio en tots vosaltres i fixeu-vos que les ajunto i ja veureu que estan classificades per colors negre i vermell. Gràcies, Arnal. Gràcies, Sergi. Esteu tenint més sort que el Barça en la Lliga, de moment. A veure si el Barça té la mateixa sort avui, perquè... Molt bé. Prou bé la feina dels col·laboradors, del públic. Estic content. Si vols, mentre fem tot això, Meritxell, si vols, no sé, entretenir-los, cantar una cançó, no? Com vulguis. O si no, compta més o menys quan trigo en fer això, però sí, entretenem-los una mica, fes alguna cosa. Som-hi. Concentració, si vols em pot distreure, cap problema. Som-hi. Ja em fix... Hosti, la Meritxell em sap de distreure. No, vigila. Vale, a veure... Ai... N'he passat una altra, Meritxell. Ostres, a veure... Vale. A veure... Em penso que ho tinc. Queden aquí unes